Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Veiem com estan els ànims a Forocotxes després que ahir el debat polític fos prou intens. Avui doncs, s'ha reactivat l'actualitat també amb aquesta imputació del president Mas per haver organitzat el 9-N. No sé si és un tema que comenten o no la gent de Forocotxes. Ja molt. Estan molt ocupats. Sabeu què estan fent ara? Estan trolejant una enquesta del Nació Digital. Ah, sí? Sí. Han dit, vamos a hacer que Inés Arrimadas gane la encuesta. I l'està guanyant. Home, evidentment. Eh? Molt bé. Sí, això també és una de les ocupacions de la gent de Forocotxes, sí. Que és com rebentar enquestes clar. Que fan diaris, no? Això ho fan molt bé, això ho fan molt bé. Sí. I són experts, i ho han fet moltes vegades, van aconseguir que Curri Valenzuela fos nomenada periodista més sexy d'Espanya. Són molt grans, tenen molt de sentit de l'humor, i ara volen que Inés Arrimadas guanyi. Si home, algun company de Nació Digital ens està escoltant, que no s'espanti amb el resultat. Home, no, que són els de Forocotxes que s'hi han ficat, home. Són la gent de Forocotxes. No vull dir que Catalunya no vulgui la Inés Arrimadas de presidenta, cosa que el faria automàticament voler canviar de país, però que els Forocotxes tenen molta culpa d'aquesta enquesta. Bé, ho sapigueu. Recordeu que són els mateixos que estan aconseguint que en una enquesta guanyi Inés Arrimadas com a propera presidenta de la Generalitat, són els mateixos que van aconseguir que John Cobra anés a Eurovisió. Sí, eh? Sí, són els mateixos. No sé si l'equivalència és vàlida, però perquè us en feu a la idea, eh? No sé si Inés Arrimadas és la John Cobra de la política catalana. No ho sé. No ho sé. Jo estic posant aquí un paral·lelisme que potser no és correcte ni encertat. Per gustos colors, nois. Per això mateix. No sabeu. I de quin color es pinta la jornada a Forocotxes? Doncs mira, és curiós que comencem per aquí, perquè el tema estrella d'avui era... ¿Cómo sé si soy de la raza aria? M'ho ha preguntat un noi. Li han demanat, pon fotos i ja te lo decimos. Però això hauria sigut molt fàcil. No penja cap foto, aquest ja estava avisat. I destaco una resposta que li ha donat un usuari, que és, tienes que ir a l'ajuntamiento a que te den el carnés. No sé quin ajuntament s'ha d'anar que et donin el carnet. Però, bueno, en tot cas, el de raça ària està en l'ADN, si és que tal cosa existeix. Que jo crec recordar que els aris eren com d'Afganistan o d'Iran, ara no me'n recordo. Sí, perquè nosaltres que som caucàsics, no? Sí. En principi... L'Argentina, donde está buen chocolate. En principi, més caucàsics... En Víctor Ollé és Klingon, que ho sapigueu. Perquè per les protuberàncies d'aquelles, saps? És d'una altra branca. Sí, home, té més extremitats que la gent normal. Si no podria fer anar a la taula de mescles amb aquesta rapidesa que el caracteritza. Sí, i tant. Escolteu, un altre tema. Un tio que va més enllà... Bueno, ja ha fet la seva apreciació dels resultats de les enquestes i diu... Ahora que Podemos ha muerto como partido, ¿a dónde irán a parar esos votos? O sigui, ja dona per acabada la singladura política de Podemos. L'aventura a nivell nacional de Podemos la don per morta després de que Lluís Rebell, bueno, no tragués els resultats esperats, no? Mm-hmm. Per ell ni per ningú, no? Doncs demana on aniran a parar aquests vots ara d'aquest partit que, segons aquest senyor, ha mort. Entren, desmenteixen, diuen que no, però un usuari diu... Espero que a mi culo. Falta respecte, però almenys és però cap tu, a ell. Tu veus, no?, el que està demanant aquest tio. O sigui, sí, que tots els vots de Podemos vagin a parar... El seu cul. Allà. Però per què? No ho sé. Almenys no li diu al culo de tu madre. Clar, que és que diu el teu. Clar, espero, i ho espera, eh? Ho desitja amb candeletes, eh? Más abierto que la boca al metrofondo. Una altra pregunta molt interessant, abocant a la nostàlgia. Diu, ¿cuáles fueron los regalos estrella en vuestra primera comunión? Ah. Que maco, no? Això sí. Desperta molt. Sembla com un síndic de comunions, que ara hauríem de fer algun, però la gent ja no fa la comunió ara. Doncs aquí ho ha fet un senyor. La gent deia que si una Nintendo, una Game Boy, un rellotge Casio. El millor de tots ha sigut un senyor que ha dit la barra libre. Oh? O sigui que ja o la va fer granadet o aquest tio té un problema. Sí, és molt prematura en qüestió de consum d'alcohol. Molt, molt. I ja acabarem amb un senyor que proposava un tema tan seriós que fins i tot ho ha posat majúscules entre parèntesis al principi i al final. Diu, el aborto es asesinato. Tema serio. Ai, home, sí que és seriós. És seriós, a més ho està afirmant. No convida ni al debat, aquest senyor. Clar, que potser a Forocotxes no seria el lloc, eh? No. Tema així. No, perquè la segona resposta era... Ai. Si te hubieran abortado a ti, nos habríamos ahorrado esta mierda de hilo.
Oi que es veia venir, aquest? El pobre senyor no ha tornat a exposar cap més argument. Així estan els ànims, doncs, avui a Foro Cotxes. Gràcies, Jair, per la repassada. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa?